Des d'aquest dilluns i fins dimecres, més de 400 alumnes de fins a 8 centres educatius d'Amposta visitaran l'aula mòbil Escola de Reciclatge. Es tracta d'un projecte d'abast estatal que ara fa la seva primera parada a Catalunya amb la seva visita a la capital del Montsià. A l'interior d'aquest bus, els escolars aprofundeixen en el coneixement sobre com cal reciclar els elements més quotidians, especialment els vinculats amb la tecnologia. Ho fan de manera amena, amb l'ajuda de diversos panells interactius, així com amb la projecció d'un audiovisual en 3 dimensions. En castellano, bueno, aquí ven dos lugares donde pueden reciclar. Per exemple, sobretot aparells electrònics, mòbils, piles, etc. I fan una explicació molt didàctica de lo que és el reciclatge i es continua conscienciant tranquil·lament als nostres alumnes de que hem d'evitar este món on vivim, conservar-lo no tal com l'han donat, sinó entregar-lo una miqueta millor perquè tots els productes que avui en dia tenim són conflictius si no els reciclem ben reciclats. Hoy es el primer día que estamos en Cataluña, entonces el proyecto de aula móvil lo que pretende es sensibilizar al alumnado del tercer ciclo de primaria y primer ciclo de la ESO, es decir, chavales de entre 10 a 14 años, en el consumo responsable y reciclaje de los aparatos eléctricos y electrónicos, concretamente bombillas, pilas, móviles y consolas.